Moltes empreses necessiten contractar nous professionals i conèixer les novetats del mercat laboral. Els serveis locals d'ocupació les ajuden a ser més competitives en aquests àmbits. Si ets empresari i vols ser assessorat per aquests serveis, el primer que has de fer és contactar amb el teu ajuntament i sol·licitar una entrevista amb el personal tècnic del teu servei local d'ocupació. A molts d'ells els pots trobar a la pàgina web de la xarxa de serveis locals d'ocupació, la Xaloc. A partir d'aquí, se t'assignarà un assessor que et prestarà en tot moment un assessorament especialitzat i una atenció individualitzada. Les entitats locals estan a disposició de les empreses per donar resposta a les seves necessitats en matèria de recursos humans. Per nosaltres és fonamental la seva consolidació i creixement i per això volem estar al seu costat per donar-li un servei proper i personalitzat. Si disposes d'una vacant a la teva empresa, el Servei Local d'Ocupació pot ajudar-te a definir el lloc de treball, a la difusió de l'oferta i a la preselecció de candidats. L'objectiu és trobar el treballador més adient per al lloc de treball que es vol cobrir. Per descomptat, la decisió final la té l'empresa. Van difondre i van donar publicitat gratuïta de la meva oferta de treball en el seu web. Descartar i triar persones no és gens fàcil. El Servei Local d'Ocupació em van ajudar a preseleccionar els millors candidats i a més van orientar-me sobre quin era el tipus de contracte més adient. Una vegada escollit el millor candidat, també es fa un seguiment post-inserció per analitzar la incorporació i la integració del treballador a la seva nova empresa. Actualment estic treballant en una feina que vaig aconseguir a través dels serveis locals d'ocupació. Vaig contestar una oferta i després de ser preseleccionat i passar l'entrevista, finalment, la plaça va ser meva. Des del Servei Local d'Ocupació també podràs conèixer exemples de com fer la teva empresa socialment més responsable en la gestió del personal que hi treballa. Si ofereixes feina i vols fer més competitiva la teva empresa, en el Servei Local d'Ocupació et podem ajudar. Vine, estem al teu costat.